La Caixa Rural d'Algemesí planteja 25 viatges per a 2 persones a Galícia entre els seus clients. Com tots els anys, la Caixa Rural premia la fidelitat dels seus clients amb un sorteig per pagar les seues vacances. Un viatge a Galícia en totes les despeses pagades. Ja estan ací els viatges de la Caixa Rural. El sorteig es farà en un acte públic al Saló d'Actes el proper 6 de maig a les 8 de la vesprada. Teues vacances amb la Caixa Rural d'Algemesí. Persones, compromís, confiança. Des de la seva formació,